Lo que posiblemente fue mi primer contacto con la música, lo explico. Venía a arar un gañán con una mula y mientras clavaba en la tierra el arado, dejando tras de sí en los surcos bandadas de pájaros en busca de gusanitos que quedaban como el libro este a la intemperie por un momento, y ese olor de tierra húmeda, cantaba. Cantaba algo así. ¡Ay, ole, ole, ole! ¡Ay, ole, mi morena! ¡Morena clara! ¡Arremula, cagón Dios! Digo esto por hacer notar que algo, al menos para mí, tan importante como la música, igual te ponías en 6 años sin saber que existía. Después llegamos a tener una radio, aquello era el Nova Mar, qué cosa mágica. Solo la ponía en marcha mi padre y un ratito por la noche y ya está. No se podía gastar mucho dinero en pilas y un artefacto así no era para que lo tocara cualquiera. Un año, en vez del gañán, vino un hombre con un tractor para arar la tierra. Aquello también fue grande. Era el principio del progreso y está ligado de alguna manera a los sueños, a los míos. Una vez encontré en la tierra un tornillo, lo miré largo rato, pensaba, qué inteligente hay que ser para hacer algo así. Yo nunca seré capaz de hacer esto. Después, cuando emigramos a Barcelona, me hice tornero. Hice cantidad de tornillos como aquel y más grande, pero nunca noté la satisfacción de un sueño cumplido. La vida puede ser irónica a veces. Fui al colegio como un mes. El pueblo que está como a 4 kilómetros, que en aquellos tiempos eran muchos kilómetros, o sea, fui al pueblo ese, al colegio. Mi padre me enseñaba lo que sabía él, las 4 reglas, para que no te engañen en las cuentas. La tabla de multiplicar la aprendí memorizándola a voz en grito encima de algún olivo, mientras los cochinos osaban y se me perdían. También aprendí las más elementales formas de cortesía. Si te ofrecían algo, tenías que decir que no quería, que muchas gracias, aunque estuvieras deseándolo. Si te preguntaban el nombre, tenías que contestar José Rovira Fernández para servir a Dios y a usted. Los días se parecían entre sí, casi nunca ocurría nada extraordinario. Mi padre serio, con las manos cortadas del trabajo. Mi madre enfadada. Yo me pasaba desde el amanecer hasta la noche con los cochinos, con la haza solo. Tengo 66 años y creo que puedo decir que es, hasta la fecha, la peor época de mi vida. Cuando me pregunto por qué, creo que no era ni por el trabajo ni por la escasez. Lo peor era la soledad. ¿La vida será solo esto?, me preguntaba. Algunos momentos divertidos eran las horas de las comidas. Con mis hermanas nos reíamos de cualquier cosa. Hasta que mi padre tosía. Dormir en la era, despertar con el olor de hierba mojada, o sea que algunas satisfacciones también teníamos. Yo había decidido por mi cuenta que cuando cumpliera 17 años me iría de aquel sitio. Nunca he sabido por qué tenía que ser a los 17. Pero en el 63 llegamos a Barcelona los 5 juntos. Tengo que rebuscar mucho si quiero encontrar algo parecido a la añoranza. Al principio, cuando veía algo que me llamaba la atención en la ciudad, sobremanera, pensaba en cuando volviera y lo contara, no sé a quién. Cuando caía en la cuenta de que no iba a volver, la cosa perdía el interés. Toda la fuente de colores, qué bonita, ya verás cuando lo explique. Cuando caía en la cuenta de que no iba a volver al campo, pues que me importa la fuente de colores. Con todo, he de reconocer que ahora, volviendo la vista atrás, me doy cuenta de que ese tiempo, de alguna manera, ayuda a conformar un carácter, una visión, una manera de estar en el mundo con la que no estoy del
del todo en desacuerdo. Creo que para llegar a ser seres humanos es necesario, no suficiente, pero necesario un cierto contacto con lo material, con la tierra. Ahora sé también que a pesar de toneladas de olvido que eché y echaron sobre esa época, lo de campesino era para toda la vida. Señor. Jo sabia que convidar el Pepe era un encert i alhora era un error, perquè ara qualsevol et pot explicar qualsevol cosa, no? Moltes gràcies. Potser abans de començar sí que hauria de dir un parell de coses. En primer lloc és que fa 3 anys vam presentar aquest mateix llibre a Can Masdeu, a l'octubre. A l'octubre o... no me'n recordo. I bueno, el cas és que això és una nova edició que inclou un llibre que es va publicar el 2014 amb la gent de Campo Adentro, i sí que hi hem afegit un epíleg que és un petit fanzine que vam autoeditar l'any passat. I bueno, res, doncs com a... sí. I bueno, que ha sigut un plaer treballar amb la gent de Pepitas, de Calabaza i de Cambalache de Oviedo, perquè bueno, s'han esforçat molt i han posat molta il·lusió, i ha sigut bueno, un luxe que he tingut, doncs, poder treballar amb les correccions del text i veure com, bueno, com un editor fa la seva feina i la fa ben feta. I res, ells em deien que valia la pena reeditar-lo, que havia arribat a poca gent i que amb aquesta nova edició podíem tocar moltes portes a les que no havia arribat, i jo estic una mica a l'expectativa de a veure si realment tenen raó, no? I espero que la tinguin. I dit això també, abans de començar a parlar una mica d'això del llibre, també crec que és necessari fer una petita puntualització en el sentit de que em sembla que no té gaire sentit que avui estiguem aquí presentant aquest llibre. Ho dic perquè jo feia un any i mig que no venia a Barcelona, jo m'he criat aquí, i bueno, hem dinat a casa dels pares, al meu barri, aquest migdia, i he vingut una estona, m'ha tocat passejar pel Gòtic i pel Raval, i realment, bueno, em sembla que és un absurd presentar un llibre amb els continguts que té aquest llibre, escrit amb les intencions o amb els objectius que tenia, i escrit des d'on s'ha escrit, no tan sols des de Casa Reca, del barri Pecocheta de l'Ussai, que és on vivim, sinó des del punt més abstracte d'on s'escriu, doncs això, presentar això al mig del barri del Raval no deixa de ser algú que trontolla, no? En el sentit que moltes vegades la gent que treballem, no sé com dir-ho, doncs per buscar nous models de desenvolupament rural o de buscar noves fórmules per pensar o repensar i recrear els processos a través dels quals es produeixen aliments i ens els mengem cada dia, no? Des dels àmbits més militants dels moviments agroecològics, o des de la recerca participativa, o des de la recerca més institucional, que és una mica els àmbits de feina, no? En els que treballem a diari, diverses de la gent que estem avui aquí, sempre quan ens plantegem una intervenció en un entorn tan estrictament urbà com és aquest, diguem que podríem fer servir la coartada, o jo mateix em podria dir avui mateix, de dir, bueno, té tot el sentit com a nivell estratègic portar aquests continguts o aquestes reflexions al cor de la ciutat, en una situació on el conjunt de la societat ha donat l'esquena al món rural, no? Diguem que el món rural, com tants altres mons, han estat no sé com dir, empesos, no? Cap al desaigua de la història, no? Llavors, sempre ens movem en la disjuntiva d'haver de o creure que és, pot ser interessant o necessari portar aquestes realitats menys tingudes, no? Al cor de la ciutat, però alhora sé que això que estem fent avui aquí no deixa de ser bueno, un més de tots els actes de la programació cultural, en aquest cas la versió, no sé com dir-ho, de la que te limpia la consciència i de que te das tranquilo, però estem engruixint l'agenda cultural d'aquesta ciutat, o d'això que fins ara era una ciutat i que s'està compartint en algú que no sé ben bé com hauríem de dir, no? Llavors, doncs, bueno, dit això,
diguem que té a veure en el sentit que històricament la ciutat, qualsevol ciutat ha sigut un focus que irradiava o un pol que traia algun tipus de poder, no? El poder militar seria la ciutat, la ciutadella, no? S'encarnaria el poder militar, el poder religiós, no? El temple, el poder econòmic, doncs el mercat medieval o ara mateix doncs les ciutats financeres o la bolsa, el que sigui, el poder polític, no? Doncs les institucions de l'Estat, els parlaments, etc., els ministeris, el poder cultural també, no? Els conservatoris de música, els grans teatres nacionals, etc., però també el poder cultural de, en el sentit d'exercir la capacitat de posar nom i de definir i de caracteritzar tot allò que existeix. En aquest sentit, el llibre, quan l'intento explicar en una frase, és la que faig servir, és a dir, la gent que ha viscut al camp mai ha escrit la seva història, sempre han sigut altres, normalment homes de classe mitjana-alta, amb no, un nivell d'estudis determinat així, que ens han explicat com era la gent del camp. No? Llavors, aquest poder de conformar, no, visions i d'anomenar i de fer que existeixin les coses és algo que al llarg de la història em sembla que ha recaigut normalment sempre o ha sorgit des dels entorns urbans. Si pensem en si ens movem en l'esfera conceptual, el camp i la ciutat són conceptes que es defineixen a partir de la seva pròpia exclusió, són, no sé com dir, antagònics necessaris. Però sabem que quan baixem més enllà del terreny aquest apolíneo, no, de los conceptos, i ens enfanguem en el terreny de la realitat, el camp i la ciutat, bueno, diguem que la membrana que ha dividit l'espai urbà i l'espai rural més que porosa, no, està esquinçada, hi ha un munt de fluxes i de relacions de tot tipus que vinculen o i que han vinculat històricament el cor de la ciutat amb el seu hinterland o que ara mateix ja és a escala planetària, però sovint jo el que dic és que, tot i que històricament podríem rastrejar molt fàcilment, no, aquest vincle entre el camp i la ciutat, més enllà d'aquesta oposició aparent a nivell conceptual, avui en dia potser valem-me més de deixar de banda una mica el rigor, no, o l'anàlisi una mica acurada i tirant més de parlar, no sé com dir, no? Pues més en clau provocativa o de punxar a la reflexió. El que dic en aquest llibre i en altres llocs és que tot l'urbà ha colonitzat el conjunt de tot el territori. I podríem fer servir diferents exemples. O sigui, jo tinc molt clar quina és la diferència entre viure a Nou Barris, barri de Roquetes de Nou Barris, que és on m'he criat, i viure a Casa Herreca, que és on visc des de fa 5 anys. Tinc molt clares quines són les diferències entre viure en aquests dos espais tan diferents. Però sí que, en certa manera, si ens hi poséssim, podríem identificar una sèrie de senyals, no?, que ens podríem fer entendre o com una tendència a aquesta mena de desaparició d'aquestes diferències tan clares, si és que mai han sigut tan clares. No? Des de que les activitats agràries han deixat de ser l'eix sobre el que s'articula tota la vida social, econòmica, cultural, emocional, relacional, etc. del món rural, perquè tingueu en compte que inclús en les zones menys industrialitzades, inclús més marginals, a nivell econòmic, on l'activitat agrària, inclús a les zones on l'activitat agrària està totalment en marxa, no?, en la versió industrial, o en les zones on s'ha despoblat i s'ha abandonat l'activitat agrària, la majoria de la població no treballa al sector primari. O sigui, la població activa agrària arreu és una minoria de la població activa. Inclús al Pirineu de Navarra, on vivim nosaltres, que no hi ha una indústria, vamos, no és a l'Aurora, a no sé quants quilòmetres a la Rodona, hi ha més gent treballant al sector terciari que no al primari. No? Llavors, això té diverses conseqüències en el sentit de si una característica pròpia del medi rural era que tot lo econòmic, en el sentit més ecològic del terme, estava totalment lligat als recursos i als ecosistemes locals, no? I podríem dir que la ciutat, per naturalesa, és totalment depenent d'una sèrie de fluxes d'entrades i depenent d'unes vies d'excreció de tota mena de residus, no? O de coses que sobren. Ara mateix al medi rural succeeix exactament el mateix. Vull dir, la majoria dels recursos i serveis dels que depenem pel nostre dia a dia venen, bueno, igual de lluny que els que puguin arribar a Barcelona. No? Això també ha fet que el lligam històric entre l'esfera social i el territori era a través de les activitats agràries i forestals, i una vegada
pràcticament desmantellada o completament artificialitzada aquesta activitat agrària, el vincle entre l'esfera social i territorial bueno, s'estableix en altres claus, però en qualsevol cas aquesta constel·lació de paisatges vernàculos que conformaven una mica la identitat pròpia de cada comarca o de cada racó així, doncs diguem que en una geografia laminada, no?, per la homogeneització i l'estandardització i l'especialització productiva a escala regional, doncs, diguem, bueno, doncs que també es trenca aquesta relació. No? El ritme de vida, o sigui, en el món pagès tradicional, l'esfera productiva i reproductiva, no?, la llar i el treball eren esferes totalment indistingibles, i ara mateix la gent dels pobles o la gent que viu més, doncs, inclús més allunyats, anem de casa a la feina i de la feina a casa. Així que hi ha algunes coses, algunes certes activitats que encara van a cavall de lo productiu i lo reproductiu, però sí que aquesta divisió tan pròpia, diguem, de la societat urbana i industrial, doncs també és totalment present en els pobles més petits. La relació amb el món, no? Doncs les generacions més grans serà a través de la televisió o de la ràdio, nosaltres que som més joves, doncs a través del Facebook o d'internet, el que sigui. I podríem seguir així, però a mi em sembla que hi ha una senyal inequívoca de que alguna cosa ha canviat en el camp, no? I aquí parlo d'una figura que és aquesta del flaner rural, no? El flaner és aquesta figura de, no, de, ja, doncs, del segle XIX, per exemple, d'aquest normalment home masculí que surt a la ciutat a perdre's, no?, a fer una deriva de la qual pot emergir, doncs, no sé, l'inesperat, no?, al girar qualsevol cantonada, no?, d'aquest això, no?, doncs deixar-se perdre's i com això, no?, divagar a la ciutat a la busca de l'inesperat, no? Doncs jo parlo del flaner rural, que és evident que, a més, quan més petit sigui un poble, diguem, la sort que corre el flaner rural del segle XXI és bastant desgraciada, en el sentit que és francament difícil topar-se amb lo inesperat quan gires la cantonada al teu poble, quan totes les derives i totes les trajectòries i tot el que pot ocórrer, diguem, que no deixen gaire lloc a lo imprevist, no? Per dir-ho així, en forma que s'entengui bastant bé, els jubilats de la ciutat tenen moltes obres que poden triar per a veure avui on em distrauré, i en canvi al poble, doncs, bueno, sempre hi ha alguna obra que altra, però diguem que el repertori de llocs on trobar-te amb la sorpresa és bastant més limitat. I amb això vull dir, això m'ho deia un amic de Vizcaya fa uns anys, que em deia, aquesta senyal que pretenc explicar és el fet que ara mateix en els pobles i en el medi rural hi ha gent avorrida, i no sé com es diu, no sé com ho diuen, la gent ociosa, no? Gent ociosa que no fa res en aquell moment, no? La versió més trista segurament és l'home alcohòlic que està tot el dia a la barra del bar, però també la versió de les senyores o els senyors que per prescripció mèdica han de fer passejos per la carretera, no?, per la ruta del colesterol que té cada poble, o els joves que van amb la moto que ja, no?, que t'estronen i van donant tombs així com, no? O sigui, en el món pagès tradicional no hi havia ningú que s'avorrís i no hi havia ningú que no estigués treballant o que no estigués fent alguna activitat que tenia una relació molt directa amb la reproducció del grup domèstic, que era deslligable de la producció del dia a dia, no? Llavors aquesta aparició de l'oci, diguem, en els pobles és com una senyal que em permeti que hi ha tot l'urbà, diguem, colonitzat del conjunt del territori. I en aquesta situació el que sí que ocorre és que el medi rural s'ha convertit en un espai urbà marginal. És a dir, geogràficament és evident que el rural és la fora, no? És el marge geogràfic evident, no?, de la ciutat. També en el sentit de la, no sé, no? Les reivindicacions tan recurrents en el medi rural, sobretot, per exemple, en el cas espanyol, a les Castilles i tal, de la llunyania dels serveis bàsics, no?, dels centres de salut, de les escoles, no?, que estan tan directament relacionats amb la despoblació de les zones més allunyades, que a més això imposa un greuge comparatiu amb la gent que viu a la ciutat, i aquest greuge normalment el pateixen les dones, que són les que acostumen a haver de fer no sé quants quilòmetres cada dia per portar la màquina de l'escola, o la gent gran al metge, o el que sigui, no? També, el medi rural és un espai urbà marginal que està a disposició de les necessitats o de les veleïtats de la ciutat, no? És a dir, és l'espai on s'ubiquen totes les instal·lacions nocives, no?, i tot allò que sobra o que molesta o que no és permès que s'instal·li a la ciutat
ja siguin parcs eòlics, centrals tèrmiques, abocadors, el que sigui, però també alhora, no sol coincidir en el mateix lloc, però alhora és l'espai on la població que viu a les ciutats espera trobar un moment de repòs, un moment de trobar-se amb si mateix, d'intentar entendre les seves, no sé, les seves inquietuds més íntimes o més abisals, etc. No? Vull dir, aquesta mena de parc temàtic paisatgístic, no? En el que es converteix tot el que no és la ciutat. I és un espai culturalment heterodeterminat, o heterònim, no? En el sentit que la cultura pròpia del medi rural sempre havia estat vinculada a l'activitat pròpia de la gent que vivia en aquell entorn, i en certa manera un cop s'ensorra i desapareix o se'n va pel desaigua de la història al món pagès tradicional, tan sols sobreviuen una sèrie d'elements culturals folkloritzats, les danses típiques del poble, o allà al basco, pues, els que tallen troncs, no? Que s'ha convertit en una competició i tal. El nostre poble és famós per unes danses que fan el diumenge de Pasqua, i el diumenge de Pasqua de cada any s'omple de pamploniques, hi ha 2 o 3 mil persones allà, i és un dia importantíssim per la gent del nostre poble, és una cosa totalment central en la vida del poble, però sí que això jo crec que és una cosa bastant determinant, no? Vull dir que les expressions, en el sentit inclús de producció cultural, no? O de més espectacle, que abans estaven vinculades a tot l'entramat cultural, que eren com una mena de, doncs això, no? D'espectacles folklòrics, normalment per delit de la població urbana que hi havia al cap de setmana o a l'estiu. No? I en tot aquest entorn, sovint, no, a casa tenim una sensació de que vivim en un desert, no? En un desert cultural, en un desert social, no només perquè en el nostre cas vivim en una zona bastant despoblada i on l'agricultura, en aquest cas la ramaderia, està en franca regressió, tot i que estem just a la frontera i a la banda francesa sí que volíem parlar d'un teixit productiu totalment en marxa i no tan, bueno, no hi ha despoblament de moment així, però sí que la sensació de viure en un desert cultural és bastant forta, i quan venim les poquíssimes vegades que trepitgem aquest tipus de llocs sabem que no és així, però ens emportem la falsa sensació de que aquí, doncs, cada 2 per 3 podíeu estar en moments com aquests i escoltar el Pepe com explica aquestes coses i així, com que teniu una vida culturalment superactiva, interessant, que us enriqueix així, que sabem que no és tan cert, que no és real, però fa poques setmanes, nosaltres sí que tenim la sort que a 10 quilòmetres de casa hi ha una sala de cine que està molt bé, hi ha una associació per la porta i programen coses que, bueno, que Déu-n'hi-do. I vam veure una pel·li que ens agrada bastant, que es diu The Square, que no sé si algú de vosaltres l'ha vist, però que bàsicament vam sortir del cine dient que aquesta pel·lícula retrata la jungla, no? La jungla d'aquest món que tan bé coneixem tots. No? I llavors, tornant cap a casa, pensava, bueno, vivim en un desert i molt sovint ens pesa, però quasi que a vegades prefereixo viure en el desert que no en la jungla aquesta que tenim aquí a fora de la porta. I això que acabo de dir té molt a veure amb el llibre, perquè això que acabo de dir és un topicazo, no? És un tòpic immens, no? Que podíem establir entre el camp i la ciutat. No? I aquest llibre, en realitat, va d'això, va de tòpics, va de, com us deia abans, de la gent del camp no ha escrit la seva història, han sigut altres que ens han explicat com era la gent del camp o què era el camp, i clar, el que feien realment no era tant explicar-nos això que pretenien, sinó explicar-nos com veien, o sigui, ens parlaven dels seus prejudicis, o de les seves pors, o de les seves projeccions. No? I el llibre té 2 parts, la primera part és la més extensa i és això, no? És un repàs de diferents tòpics que s'han escrit, perquè bueno, això és un recull bibliogràfic, diguem, són notes sueltes que vaig anar agafant durant anys, i doncs això, no? Doncs, la gent del camp són ignorants, són mandrosos intel·lectualment, es dediquen tan sols a repetir el que han vist fer els seus pares i són reacis al canvi, a la innovació, són bruts, són... bueno, així, no? Tota aquesta sèrie d'improperis, no? També un dels aspectes que abordo bastant és aquest tòpic defensat per molts autors, sobretot així de totes les corrents de pensament revolucionari o emancipatori, que és el tòpic de que la gent del camp ha sigut o és reaccionària per naturalesa, i és cert que a mitjans del segle XIX tota aquesta onada d'aixecaments, no? De mitjans del segle que recorre Europa, en diferents casos, a Itàlia, a Alemanya, aquí tindríem el cas del carlisme, els estats populars rurals s'alien amb els estaments de l'antic règim, diguem, en una espècie d'aliança antinatura, aparentment, no? Per defensar, doncs, l'antic món front del nou
de la modernitat i del nou estat modern així. Llavors, aquests tòpics de la ciutat rural, inclús els més populars com a reaccionaris, és algo que es va repetint, no? I, de fet, fico alguna cita de Marx o d'Engels, del Manifest Comunista, alguna cosa, si ells haguessin arribat a viure unes quantes dècades més tard i haguessin viscut el primer tres del segle XX, doncs és cert que la retòrica tant del feixisme italià com dels primers anys del franquisme com de la retòrica de l'Alemanya del Tercer Reich els hi haurien donat la raó, els hi haurien donat arguments, perquè és cert que era una retòrica on es jugava amb aquest joc de dualitats tan antic del camp com l'espai de l'individu, de la consciència, de l'esperit, no? I la ciutat de l'espai de la massa, de la depravació, de la decadència, així, no? I llavors el Franco, no? Pues així com als anys 50, abans de l'arribada del plan del senyor Marshall i de l'explosió del desenvolupisme, pues això, no? Del campo és el lloc on la simiente de la raça se mantiene pura i tal, no? I tota aquesta sèrie de tòpics, no? En realitat es mantenen ben vius avui en dia. I diguem que tenim la nostra pròpia reedició d'aquests tòpics, no? I el que sí que potser els argumentem d'una altra forma, no? Per exemple, quan diem que la gent del camp, o sigui, aquí hi ha unes petites pàgines que parlo de segurament si ens poguéssim transportar al llarg del temps i entréssim a una casa de pagès, de pagesos pobres, de fa 200 anys o més igual quan fos, el cop olfactiu que rebríem ens tiraria enrere, no? Llavors com establiríem una barrera insuperable, no? Perquè això ens transporta directament al mas reptiliano del nostre cerebro, no? I avui en dia la gent dels pobles es dutxa tant com la gent de la ciutat, diguem, però sí que hi ha una cosa, sobretot dels entorns ecològics, no? I de la gent que ens anem de la ciutat a viure al camp amb tota la nostra, no sé, bateria de receptes i de prejudicis, no? Hi ha una idea que es repeteix molt, que és l'agricultor o el ramader com a un contaminador, perquè clar, no practica l'agricultura ecològica i llavors el primer que ens crida l'atenció o que ens escandalitza és l'agricultor com a contaminador dels ecosistemes, no? Un altre tòpic que potser està reeditat seria això a nivell de la mandra intel·lectual així, a vegades m'he trobat en algunes jornades així i tal, no? Com de dir, inclús tu mateix et veus a vegades dient, hòstia, veig els meus veïns amb unes explotacions ramaderes que no tenen, vamos, cap mena de futur, que venen, o sigui, que no han fet inversions per afegir valor, per elaborar els productes i en comptes de vendre els xais o les vedelles a lo que els hi marca el tractant de turno, no? Pues podrien fer formatge i tal, vull dir, els hi fan un punt d'emprenedoria, no? Que nosaltres que en sabem tots els manuals de dinamització local i de desenvolupament rural i tal, diem, però hòstia, com podeu ser tan benets de dir, hòstia, és que així us aneu a pique, i en canvi nosaltres que hem estudiat tant a les universitats i en els moviments socials i coneixem experiències de tot el continent i tal, doncs tenim moltes més llums que vosaltres, no? O sigui, en certa manera estem vivint, i tot i que sapiguem la realitat que viuen i entenem tot això, bueno, no deixem de dir, bueno, jo no faria això si m'instal·lés i tots els meus col·legues que s'instal·len com a productors han innovat més o han buscat així tant, no? Un altre dels tòpics a nivell de que són com mandrosos seria algo molt recurrent, que és l'agricultor com a algú subsidiat per la política agrària comunitària que es dedica a cobrar subvencions d'Europa i viu d'això, no? I és cert que aquí avui no té cap sentit que ens posem a parlar de tota la perversitat que envolta tota la pròpia política agrària comunitària i a més en concret com es reparteixen les ajudes o amb quins objectius i de quines formes, però sí que la imatge de l'agricultor com a subsidiat d'Europa és algú que està totalment extès, no? I llavors hi ha decents coses que dius, bueno, això, no? Bueno, és per naturalesa, és algú molt evident, perquè, i que avui en dia, bueno, avui en dia aquí a Catalunya ja no sé què dir, perquè vamos, tot això que us ha passat durant els últims temps m'ho he vist de molt de lluny, però sí que és un tòpic que funciona perfectament, que seria la gent de poble són convergents, o en Espanya la gent de los pueblos vota al PP. És un tòpicazo i vamos, que ningú quasi gosaria posar en dubte. Per altra banda, en el llibre també apareixen alguna sèrie de tòpics que van en el sentit totalment oposat, és a dir, d'una visió idíl·lica del món rural, com us deia abans, no? D'això de l'avança de aldea i menosprecio de corte, no? Tota aquesta, diferents expressions des de la pintura, la poesia, la literatura, l'assaig també, no? De dir, no? El camp com el paraís, no? Com un espai edènic. Però també inclús comento un parell o tres d'autors, sobretot Bakunin o Kropotkin,
que associen les, diguem que a partir de l'anàlisi o del coneixement de les institucions comunitàries, no? I de l'entramat comunitari de les poblacions, bueno, de les societats rurals, diguem que dedueixen, no, que pues això, no? Aquesta cultura de l'autopoder popular, d'un rebuig instintiu i visceral a qualsevol ingerència de l'Estat, no? Com algo llunyà, en qualsevol cas i sempre contrari. Llavors hi havia algú que parlava que són anarquistes naturals, no? Doncs tota aquesta visió de pues, que moviments com els, el que s'havia dit en català en castellà, els populistes russos, no? Els Narodniki del segle XIX, que veien, no? Que no era necessari passar per l'infern del capitalisme per fer la revolució comunista, no? A partir de les societats rurals, no? I de la seva pròpia naturalesa revolucionària, no? Es podia fer la revolució moderna, diguem. Doncs això, en certa manera, també ho reeditem els i les activistes agroecològics, en el sentit de dir, bueno, en el camp encara avui en dia és un espai on ens podem autogestionar de certs recursos, que podem ser una mica més autònoms del sistema de producció industrial, on inclús certs remanents d'aquesta tradició d'assembleària amb els pobles, aquí s'ha perdut molt més, però en altres zones encara queden llocs on hi ha, bueno, això que diuen els concejos abiertos, no? I les assemblees de poble i tal, i llavors doncs, bueno, no deixem de, a vegades de tirar d'aquests anells, no? que molt sovint tenen molt més de ficció que no de realitat. No? Tot això és una mica la primera part del llibre, que és bastant confusa, jo crec, reconec que si ho llegiu no s'entén potser gaire bé l'esquema que jo tenia al cap quan escrivia, és una mica així, no? Com erràtic i caòtic, tot i que jo tenia un esquema bastant clar al cap quan el feia. I la segona part, pel contrari, sí que és bastant més endreçadeta i crec que l'exposició és bastant més clara. No? Si a la primera part m'havia dedicat a dir com han vist els altres la gent del camp, no? Llavors era, doncs, aquests deien blanc, aquests deien negre, aquests deien blau, aquests deien vermell, el que fos. A la segona part el que dic és com es veien a si mateixos, no? La gent del camp, i parteixo de com es veien directament a si mateixos, com veien els seus iguals, com veien el seu entorn més immediat, aquí entren coses de la percepció de l'entorn, el sistema de coneixements, no? I de enfrontat a la lògica del paradigma científic, també com veien el seu propi món, no? Que era el món de la comunitat, no? per guarir-se d'aquesta intempèrie que era climatològica però també era social i política, no? Doncs, diguem que la muralla, no? Que es construïa a les societats rurals tradicionals era la institució comunitària, no? Que era com la que les arrelava, no? Les blindava, diguem, front de tot aquest vendaval, no? que els hi venia. I després finalment acaba el llibre, diguem, una mica més de com veien el món. No? Aquesta segona part, com us deia, és com, jo crec que és com més fàcil de seguir i tal, però durant tota la primera part, per molt que fos més confosa, trepitjàvem sobre terreny segur, perquè jo em limito a dir, pues aquest senyor deia això, aquest altre deia l'altre i tal. I a la segona part, jo dic, com es ven a si mateixos? Clar, el que estic fent a la segona part és el que he estat criticant durant totes les pàgines de la primera part, fer-ho jo, perquè clar, jo evidentment sóc un senyor blanc, que he anat a la universitat, que m'he quedat a Barcelona, i llavors jo dic, no, ells es veien així, no? Pues, en fi, no? L'excusa seria de que he intentat fer servir cites de l'època, bueno, hi ha alguns casos, sobretot ja en el segle XX, de gent que s'ha criat al camp, que com el Pepe avui ens ha llegit aquestes frases, doncs, bueno, han fet memòries de joventut o han escrit llibres i tal, no? Però no deixa de ser una excusa que, bueno, que serveixi fins a cert punt. I això em fa pensar en algo que ha canviat des de que vam presentar el llibre Can Mas Déu fa 3 anys, avui, també fa 10 dies vaig estar passant Tender i Oviedo i havia d'anar a presentar el mateix llibre al mateix lloc on havia estat feia 2 anys i llavors era, bueno, hauré de fer algo diferent perquè la pobra gent aquesta que em ve d'escolta. I algo que ha passat en aquests 2 anys és que s'han publicat 2 llibres que han, bueno, en certa manera han sigut com un boom de ventes molt important. I és algo que jo crec, bueno, jo no recordava, portem més o menys uns 20 anys, no?, amb aquestes coses, i és algo que fins ara no ens havia passat, no? Un llibre escrit per Sergio del Molino, de l'editorial Turner, que es diu L'Espanya vacía, i l'altre editat per Pepitas de Calabaza, també, d'aquest gener, que es diu Los últimos, voces de la Lapònia espanyola, que seria la Lapònia espanyola, es refereix a la cordillera celtibèrica, que va des de Burgos, Soria, al sud de la Rioja, Guadalajara, sud de Saragossa, Terol i zones de Castelló, tot aquest forat, no?
Són dos llibres que realment han venut milers d'exemplars. El de l'Espanya Vacía em sembla que va per 50.000 exemplars, el de Los Últimos molts menys, però diversos milers també. I són dos llibres escrits per dos periodistes, el Paco Serra Valencià i el Sergio Molino de Saragossa, que es llegeixen molt fàcil si us interessa el tema rural, el tema del despoblament i la visió aquesta. Jo crec que s'han de llegir només pel fet que són dos llibres que s'ha llegit un munt de gent, que segurament és la primera vegada que llegeix alguna cosa relacionada amb aquests temes, no? Llavors, són dues persones intel·ligents que escriuen com volen, es llegeix molt fàcil, però per mi resulta evident que aquests dos llibres s'han escrit des de la ciutat i pensant en un lector urbà, no? I en certs moments apareixen coses que et xoquen totalment, que és, doncs, no sé, els que vivim en zones més allunyades, més remotes així, o en pobles petits, diguem que no et deixa, o sigui, no pots sentir una mena de rebuig instintiu perquè estàs dient, bueno, és que això, clar, és una visió totalment urbanita que, bueno, que els vull dir que li tocarà la fibra i generar una empatia amb qualsevol habitant d'aquí a propet, però que a nosaltres ens pot generar un rebuig. Però potser per mi la crítica fonamental o així més important que els hi faria és que, tot i que el que pretenien era fer un retrat molt periodístic de l'Espanya més despoblada, no? Hi ha una... o sigui, diguem que deixen totalment al marge una mínima anàlisi dels processos més estructurals que expliquen per què en aquest aspecte i en tants altres Espanya ha sigut diferent, no? Vull dir que el que ha passat amb l'abandonament massiu de les, sobretot, zones de muntanya i així, no ha passat a altres llocs d'Europa, de moment. Està començant a passar, però no fins ara. I doncs això, no? Per entendre el que passa en el medi rural, no només d'aquí, sinó de qualsevol lloc, pues, si és necessari pensar mínimament en com s'han transformat les activitats agràries al llarg del segle XX, com s'ha transformat el sistema alimentari i com des de les polítiques institucionals s'ha pues, forçat aquest camí, no? Però sobretot el que ocorre, ja m'estic anant a sortir de Vides a l'intempèrie i faig una mena de comentari del que aquí ve en forma de pila, que és aquest mundo clausurado que vam autoeditar l'any passat, és que els dos llibres, el de l'Espanya Vacía i el de Los Últimos, diguem que reflexen una de les dues grans vies que, per simplificar, podríem anomenar cap a on deriva la transformació de les activitats agràries que ha ocorregut al llarg del segle XX. Una és aquesta, que és en els territoris que no han sigut capaços de mantenir el pols de la competitivitat, no? I d'aquesta fugida endavant perpètua, no? Que imposa la industrialització de l'activitat agrària, en aquests territoris que no han pogut aguantar dalt del tren i que han caigut, doncs, les explotacions agràries tancant la persiana, la població se'n va, des de fa molt de temps, però no? Tot aquest procés d'abandonament massiu, de depressió generalitzada, que al Pirineu de Navarra, més que dinamitzadors agroecològics o que grans enginyers o tal, el que es necessiten són psicòlegs socials per entrar a com podem tractar l'estat de depressió col·lectiva que hi ha en aquelles comunitats i en tantes altres. Això és una cara, però l'altra és totes les zones que s'han mantingut, encara es mantenen fermes en aquesta deriva cap a no sé on, no? De la industrialització de les activitats agràries. Estic pensant en la Plana de Lleida o la zona, doncs, el Campo de Galías d'Almeria, etc. No? On, diguem que es mantenen les activitats agràries, però de la mateixa forma ha desaparegut. Jo en tot moment en el llibre, és un problema que tinc quan parlo en català sobre el llibre, perquè en català i també en euskera no distingim entre els pagesos d'avui en dia i els pagesos d'abans, fent servir la mateixa paraula. En castellà jo faig servir tota la rato la paraula aquesta de campesino, campesina, campesinado, que és un neologisme que mai ningú del camp d'enrere havia fet servir aquesta paraula. La gent del camp eren labradores o eren mil coses, però no eren campesinos, no? I jo faig servir la paraula campesino per diferenciar-los, i quan dic campesinos em refereixo a la gent del mundo campesino tradicional, i els d'avui en dia els dic ramaders o agricultors, no? Ganaderos o agricultores, no? Llavors, en català tenim aquest problema semàntic, no? Però diguem que jo el que parlo és que hi ha hagut un etnocidi, no? En rostre amable, un etnocidi silenciós, al llarg del segle XX ha desaparegut el món pagès tradicional, han desaparegut els campesinos i les campesines, no? En els llocs que s'han abandonat han desaparegut perquè han marxat, però en els altres llocs on segueixen sent pagesos industrialitzats han deixat de ser campesinos, no? A mi m'interessa molt poc la definició de campesinado, no? De fet, la gent de certs entorns universitaris han dedicat pàgines i pàgines i hores a discutir-se per
acordar una definició de campesinado, no? Hi ha moltes definicions, aquí, a qual més llarga, no? per introduir tots els matisos necessaris per definir això, a mi m'interessa relativament poc. De fet, des de fa uns anys hi ha un concepte que té bastant d'èxit en els entorns agroecològics, que és aquest de la recampesinización, sobretot introduït per un holandès, no? El Jan de Van der Ploeg, que a mi personalment no m'agrada aquest terme, i no és tant perquè jo tingui el mundo campesino tradicional ahí en una nube i que els d'ara no els arribem a la sola de la sabata i tal, sinó per tot el contrari, perquè crec que per coses com les que ha explicat el Pepe és un món que no té cap sentit reivindicar-lo. O sigui, hi ha certs valors o així que són evidents que ens interessen, formes de fer, formes d'entendre, de mirar, gestos, costums, etc., que té tot el sentit del món i que és en el que treballem la gent dels entorns agroecològics, però reivindicar això del campesino i tal, per mi és una mica, en fi, no? Pues no necessito dir-li campesinos i campesines a les meves amigues, que pageses ecològiques que distribueixen circuits curts, etc. Però bueno, això és un debat que tampoc m'interessa molt. Però llavors jo el que no tinc, i a vegades alguna gent m'ha dit, no?, que tinc una visió com en aquest llibre massa essencialista de quan jo parlo sempre en passat del món pagès tradicional, i em diu, no, però la pagesia s'ha adaptat, no? T'oblides més de tots els conflictes, de totes les estratègies d'adaptació, les tensions i tal, i és com més, una visió més essencialista, no? I tal. I jo el que dic, bueno, però vale, no em sembla molt bé i tal, no? Però el que jo no tinc cap dubte és que el món pagès tradicional, o el món campesino, per dir-ho en castellà, ha desaparegut. El que sí que queden són molts elements d'aquest món encara presents. I com deia abans, no? Queden en el cervell i en els cossos de tota la gent que va néixer en aquell món, com el Pepe. I el Pepe és dels més joves que queden d'aquell món. Però queden paraules, queden no sé, com coses que no poden evitar fer, com aprofitar-ho tot, arreglar-ho, no sé què, amb el filferro, allà. Queden maneres d'entendre la vida, queden moltes coses que tothom podem identificar, les nostres àvies, els nostres avis, si encara viuen. Llavors, per mi no hi ha cap dubte que ha desaparegut el món campesino, el món pagès tradicional, i ens queden com els últims, no sé, no?, com els últims raigs de llum d'allò que es va extingir fa un temps, no? I el llibre aquest està escrit en passat i segurament és una intuïció, o sigui, no sé, és algo que deixo així sense tampoc preocupar-me molt de si serà així o no, i si ho arribarem a veure, però podria ser que d'aquí unes quantes dècades, no sé si 3 o 4 dècades, poguéssim fer un llibre parlant del món campesino fora d'Europa, també en passat. És a dir, jo aquí dic, a Europa ja no queden campesinos, a Nord-Amèrica tampoc, però encara en queden, a Amèrica Llatina, a Àfrica, a Àsia. Segurament, si les coses no canvien molt, en unes quantes dècades tampoc quedarà campesinado a la resta. I només cal llegir-se una mica d'informes de gent, no?, com de Grain o TC, de veure com va l'avançament de certs processos, no?, en relació al sistema alimentari i a l'agricultura industrial, que probablement acabi desapareixent aquesta forma de vida arreu, no? I és que inclús, i això és algo que comento en l'epíleg, podria desaparèixer la mateixa idea d'agricultura o de ramaderia. L'agricultura es podria definir de diferents maneres i en alguns casos ja comença a haver-hi experiències que no encaixen en això que podríem fer servir per definir l'agricultura. Per exemple, en un ecosistema, no?, la font neta, única, d'energia endosomàtica, que me corrijan los que saben más que yo esto, es la fotosíntesi. A les societats tradicionals, la fotosíntesi era l'única font neta, però el sol era l'única font neta, perquè també fa moure l'aire, no?, el vent, que els molins de vent, els cursos d'aigua, la evaporació, el cicle de l'aigua, així. Però de l'energia endosomàtica, que fa moure els cossos, l'única font neta era la fotosíntesi. En el cas del metabolisme social de les societats tradicionals o d'abans dels combustibles fòssils, era l'agricultura com a font neta de quilocalories que després podia permetre moure els cossos que vivien en aquell moment, no? Això en alguns casos ja ha deixat de passar, no? Ja fa bastants anys la gent d'Enginyeria Sense Frontera va fer d'estudi de... És que sempre estic fora de Catalunya, mai em surt en català, quan l'Olmo pide peres, quan l'Olmo demana peres, no? Que és una anàlisi dels balanços energètics, és a dir, per produir certa quantitat de quilocalories de tomàquet, en aquell cas comparaven producció ecològica amb producció industrial, quantes quilocalories en forma de petroli o de maquinària, de plàstic o així, i de transport, etc., hem de gastar per produir aquestes. I ja surten balanços negatius, és a dir, gastem més energia de la que obtenim, no? Això és un balanç negatiu. Això
Per definició, no és agricultura, perquè si l'agricultura era la font neta d'energia endosomàtica del metabolisme social i ja no ho és, doncs no sé què és, però no és agricultura. També l'agricultura i la ramaderia, les activitats agràries, eren la font, o sigui, l'activitat principal que assegurava, mal que bé, no sé com dir, el que els nostres cossos seguissin funcionant, no? Això que tan poc m'agrada, de que era la fuente de salut de nostres cuerpos, no? Avui en dia, i això és algo que també les dades pròpies de les institucions públiques reflexen, és que a través de l'alimentació, l'alimentació és la principal via d'ingesta de productes tòxics a l'organisme, no? Tota la producció agrària no ecològica té restes de pesticides i el llindar zero no existeix, llavors la llei estableix uns llindars màxims de pesticides i que en certs casos es superen de llarg, però en qualsevol cas, com que el llindar zero no existeix, s'assumeix legalment i totalment sense cap problema de que mengem tòxics, no? Això seria una altra cosa que faria trontollar la definició de l'agricultura com a la principal activitat que ens manté en marxa, diguem, així físicament, no? I inclús, i això ja ho deixaré per avui, però inclús la pròpia idea de vegetal, en el cas de l'agricultura, es comença a posar en entredit quan allò que neix, no?, amb unes arrels i unes fulles i tal, deixa de ser tan fruit de la relació amb l'entorn immediat que determina la seva forma morfològica i el seu funcionament i ja són com estructures dissenyades a través de l'edició genètica, no?, i en entorns absolutament artificialitzats on tota variable està controlada i no hi ha cap mena d'escletxa per qualsevol tipus d'incertesa, no? Llavors, una mica el que podríem dir és que el binomi agricultura industrial podríem pensar-lo com una fase de transició entre l'agricultura pagesa o l'agricultura campesina en castellà tradicional i algo que està arribant, que no sabem quina forma, però que podríem anomenar, doncs, com una producció industrial de matèria prima comestible, diguem, no? Llavors, d'aquesta forma tan negra és com s'acaba el llibre, no? I és cert que en molt pocs moments parlo de les coses que fem des de la gent que intentem donar-li la volta a aquest panorama i les xerrades que he fet fa 10 dies acabava així tal qual, no? I era com la gent es queda com pam, no? I és cert que l'última frase del llibre és a dir, portem molts anys, es porten molts anys, diguem, apel·lant, no?, o posant esmenes a la totalitat de com està, no?, del transcurs que està adoptant el sistema alimentari i la producció agrària, tot i que cada cop comptem amb més experiència i és cert que si tirem la vista enrere i mirem fa 10 anys o fa 15 anys, inclús fa 10 anys, i mirem avui en dia, doncs, diguem que els nostres febles teixits, no?, i les nostres petites xarxes i les nostres experiències, doncs, bueno, no anem enrere, diguem, però una mica el que sí que em sembla és que estem molt, molt lluny de que la nostra esmena a la totalitat sigui escoltada per algú i que segurament la pròpia marxa de l'engranatge agroindustrial ens passarà per sobre com una pisonadora i ni s'haurà donat compte que ens ha atropellat, diguem, no? Però si l'esforç que fem, inclús l'esforç per diferenciar les certes pràctiques que vinculen un canvi del model productiu amb una transformació social més àmplia, que cada cop ens costa més de diferenciar de la jungla, de l'ecològic, industrial, capitalista, etc. Tot i que el nostre intent, si ho pensem fredament, sigui bastant inútil, no? Acabo el llibre dient que segurament en aquest moment no res és tan necessari com allò que és inútil, no? I així és com jo.